La penya de Vizcaíno busca certificar el factor pista aquest dissabte 23 de març a l'Eusebi Millan, on s'enfrontaran al Telenom Boet Mataró. Per part del Boet Mataró, van perdre a la seva visita a la pista del Paterna amb un 84-58 i les fa col·locar a la setzena i última posició amb un balanç de 3 victòries i 22 derrotes. La penya, per la seva part, ve de guanyar el partit ajornat de la jornada 21 al Multiusos de Cáceres, amb una gran Nuquilla Mayo amb 27 punts. Felicitats, Calla! I les fa col·locar a la quarta posició amb un balanç de 18 victòries i 8 derrotes. Aquest partit ens trobarem amb jugadores del Boet que van passar per la penya com Olga Ruano o Laia Soler. Ja sabem que en aquest partit no jugarà Alba Orois per motius de salut. La penya presenta les baixes de Lorena Segura, que encara no estarà disponible per l'equip de Jordi Vizcaíno, ni tampoc Marina Vinyó. Per part del Boet, dirigit per Enric Cervera, no hi ha baixes. El partit es disputarà dissabte 23 de març a partir d'un 6:15 de la tarda. I us recordem que si voleu anar, costa l'entrada 2 euros. Moltes gràcies per sentir-nos a Eurocabres i Negre, subscriviu-vos, activeu la campaneta i si voleu ens veiem a l'Eusebi Millan. Força penya!